Avui, fa 100 anys, que pels carrers de Barcelona la classe treballadora celebrava que havíem aconseguit les 8 hores. Avui, 100 anys després, celebrem que no han passat i que no passaran. El 28 d'abril va començar el 1er de maig i vam omplir les urnes de vots per la democràcia, la justícia i la llibertat. I avui hem omplert els carrers de Barcelona, la Via Laietana plena fins a dalt, a Girona, a Tarragona, a Lleida, a Tortosa. Milers i milers de treballadores i treballadores estem per la lluita que fa 100 anys van aconseguir els treballadors i treballadores de la Canadenca i que va ser clau per la jornada de les 8 hores. Però no es van aconseguir les 8 hores per una vaga, sinó per la lluita sorda i constant del sindicalisme. El primer de maig que es va fer a Catalunya el 1890 ja situàvem les 8 hores i finalment les vam aconseguir. I això ens diu la història, que és una lluita permanent contra l'explotació laboral que ens volen ells. Nosaltres volem viure per treballar. D'altres no volen ni que treballem amb condicions de treball dignes. Volem condicions de treball dignes tant llavors com ara. I quan reivindicàvem les 8 hores fa 100 anys, no era només una jornada de treball, era una forma d'entendre la societat. 8 hores de treball, 8 hores de lleure, 8 hores de descans. I avui hem de tornar a reivindicar que volem treballar, volem viure i volem descansar. I ens diran que això no és possible. Doncs nosaltres els diem que les lluites són possibles. Però no només la de les 8 hores. El 2006, el sindicalisme situava per primer cop la reivindicació d'un salari mínim digne de 1.000 euros. El salari mínim el 2006 era de 540 euros. Si el mes de desembre passat el govern del PSOE va aprovar un salari mínim de 900 euros, recordar que en falten 100 encara, és per la reivindicació de la classe treballadora. Hem aconseguit pràcticament doblar el salari mínim a Catalunya i a l'Estat. I això és gràcies al sindicalisme. I així tantes i tantes lluites que ens volen amagar. I el que us diré ara, ens diran que som uns il·lusos, que no és possible. Doncs sí, nosaltres ara volem treballar millor, treballar menys, cobrar més per viure millor. Anem cap a una reducció de la jornada de treball de 100. Anem cap a treballar millor erradicant i derogant les reformes laborals, erradicant els accidents de treball, però també les malalties professionals, erradicant la bretxa salarial i la discriminació entre els homes i les dones, erradicant les empreses multiserveis que exploten. I volem treballar menys perquè volem un repartiment de la jornada, perquè volem que la gent gran es jubili a una edat raonable i la gent jove tingui un treball digne. Per això volem repartir. No volem hores extres, volem més llocs de treball. I volem cobrar més perquè ja n'hi ha prou dels salaris que ens han robat durant la crisi econòmica. Perquè volem un salari mínim de 1.000 euros, però també volem salaris i que la gent pugui progressar i no només com ara, que l'únic que pugen són les comptes de resultats de les empreses i els salaris dels directius. I volem viure millor perquè volem un estat del benestar, perquè volem unes pensions dignes, perquè volem una Europa social
que el dia 26 de maig també hem de posar a les urnes. Perquè volem que Europa sigui un símbol d'Europa social, que aculli a la gent immigrada que ve de la Mediterrània i no que la mati ofegant-la. Perquè ja estem farts de les polítiques de retallades d'Europa. I per això volem viure millor. I ens diran que això no és possible. Doncs mireu, amb el resultat de les eleccions del dia 28, és possible. A Catalunya, de les 48 persones que han estat escollides diputades, 34 són de partits d'esquerres, una majoria més que àmplia, i 41 aposten pel diàleg com a solució als problemes polítics. Per tant, el missatge de Catalunya ha estat clar: polítiques d'esquerres i diàleg. I a l'Estat, dels 300 persones escollides diputades, 185 són d'organitzacions d'esquerres. Per tant, no hi ha excuses. A derogar les reformes laborals ja. I aquest 1 de maig no hem d'oblidar que tenim a més de 300 persones sindicalistes pendents de judici per haver participat en piquets de vagues generals. Que tenim a cantants, a humoristes, que els volen jutjar pel que diuen o pel que canten. Des del 2012 que va entrar el Partit Popular amb la llei Mordassa, amb l'article 315 del Codi Penal que persegueix els sindicalistes, hi ha hagut un retrocés. S'ha perseguit i es persegueix la protesta i la mobilització. Però no només es persegueix aquesta gent. Avui, la Dolors Bassa no pot estar amb nosaltres perquè està tancada injustament a la presó. I per tant, el record també per ella i per la resta de la gent que estan en aquest judici. Nosaltres, tant llavors com ara, volem diàleg i volem que els problemes polítics i socials s'han de solucionar políticament i no jurídicament. I això ho ha dit també la ciutadania de Catalunya a les urnes. Per tant, s'ha d'obrir el camí per recuperar l'agenda social que ens necessitem, per derogar les reformes laborals i per obrir un espai de diàleg, per trobar una solució política real i que faci que puguem entre totes i tots construir una societat millor. Aquest 1 de maig tenim lluites. Lluites amb la llau a l'Intenderos, com la gent de Nissan, o la gent de Chupa Chups, o la gent que està lluitant per la salut en el treball, com la gent del metro amb l'amiant, o la gent de l'educació, o la gent dels discapacitats, o la gent de CaixaBank o del sector serveis. Aquestes són les nostres lluites, i amb totes les lluites, juntes i junts, tornarem a guanyar i tornarem a recuperar els drets. Alcem les nostres banderes, la bandera lila de la igualtat, la bandera verda per un planeta més just i la bandera roja dels drets socials i democràtics. Visca el 1 de maig!